L'Aula Municipal de Teatre de Montornès està tancant el curs amb la representació de les obres que els diferents grups han treballat durant tot l'any. Els darrers en mostrar-ho han estat els adults. La comèdia Hay que matar al muerto, d'Hugo Daniel Marcos, ha sigut l'obra que ha preparat aquest curs el grup d'adults de l'Aula Municipal de Teatre de Montornès. Després de mesos d'assajos, l'han representat al Teatre Margarida Xirgo. Vaig fer l'adaptació d'aquesta obra i vaig afegir alguns personatges perquè em faltaven el grup d'adults, eren més, i llavors havia d'afegir personatges. Tenim dos detectius, tenim una serventa, tenim l'amo, que és el vell de la masió, de la casa, les dues nebodes, que només volen heredar tota la casa i tots els diners que té el seu oncle. Tenim gent que va passant, perquè és una nit de tormenta, de pluja i de talls de llum. Así es. Hay muchos intereses y ambiciones de por medio. Y alguno de esos intereses es casi hasta desmedido. L'obra explica la història d'un detectiu i el seu ajudant que han sigut contractats per esbrinar qui vol assassinar un ancià i heretar la seva fortuna. Per poder participar-hi tots, la professora del grup ha fet una adaptació de l'obra original. Sí que és cert que en el grup d'adults sempre els agrada fer comèdia. Això és cert. Igual que en els altres grups de l'aula de teatre provem diferents registres o diferents tipus d'obres de teatre, a ells no hi ha manera de treure'ls de la comèdia, que ja està bé, que realment fa falta passar-s'ho bé. La representació ha posat el punt final al curs 2022-2023.